en aquest acte en suport a en Franz i l'Adrià, que són dues de les persones que van ser detingudes al llarg de tota la setmana de mobilitzacions en suport a Can Vies, ara fa exactament 3 anys. Aquestes persones, més d'una vuitantena, més de 25 procediments judicials oberts per tots aquells fets, doncs s'han anat enfrontant a judicis, judicis en els que hi ha hagut petició de pena de presó de fins a 7 anys en alguns casos. En aquest cas els hi demanen 3 anys i mig de presó, i judicis en els que ja hi ha hagut algunes condemnes. Recordar-ho també, l'últim cas, el d'un jove condemnat a un any i mig de presó que l'han obligat a complir aquesta pena de presó a la Model des de fa un mes i mig. I per tant estem davant d'una sèrie de situacions en la que s'ha aplicat doncs una doctrina penal molt dura contra tots aquests joves i aquestes joves. Una doctrina que contrasta amb la que s'aplica en d'altres casos. Hi ha un greuge diferencial molt gran, que més endavant doncs us podrà explicar l'advocat David Aranda, que ens acompanya, i que situa tots aquests casos doncs clarament en una penalització doncs molt política, no? Per analitzar aquells fets, per veure doncs què va passar aleshores, què ha passat al llarg d'aquests anys i com ho han viscut els protagonistes, tant les víctimes d'aquesta repressió que es va viure en aquell moment, com els protagonistes de Can Vies, del centre social que va ser l'epicentre de totes les protestes, i d'altres persones que directa o indirectament han estat implicades en les mobilitzacions posteriors o en les en els mecanismes per la denúncia d'aquesta repressió, doncs ens acompanyen avui en aquest acte en Rubén Molina, del Centre Social Can Vies, en Víctor Serri, que és fotoperiodista de La Directa, Mireia Bahí, diputada de la CUP Crida Constituent al Parlament de Catalunya, en David Aranda, d'Alerta Solidària, i òbviament l'Adrià i en Franz, que són aquests dos joves que són estudiants de la Universitat Pompeu Fabra, eren, i que s'enfrontaran a aquest judici el proper dia 20 d'abril. I sense més, doncs, passo la paraula una mica cronològicament des del moment dels fets fins a l'actualitat, amb els esdeveniments que s'han produït, doncs, a les persones que ens puguin anar situant en tota aquesta sèrie d'esdeveniments i que ens expliquin doncs com es van produir i com ho valorem, no? En primer,